s'ha dit, havent presentat esmenes al grup parlamentari socialista i Catalunya Sí que es pot, faríem amb el mateix ordre. Començaríem per al grup parlamentari socialista i en nom d'aquest grup té la paraula l'il·lustre senyora Marta Moreta. Gràcies, president. Jo voldria començar recalcant que fa unes setmanes a la premsa va tornar a sortir un tema relacionat amb aquesta proposta de resolució que avui presentem. El cas d'un nen transsexual que se sentia nena des que ja era molt petita. La família va haver de lluitar contra molta gent, contra l'escola, contra els metges, contra els psicòlegs. Una lluita que va acabar amb una solució molt dràstica, va ser el canvi d'escola de la criatura. Una solució que va permetre, en 10 anys, a l'Adrián canviar-se de nom i posar-se Helena, el nom que ella volia. Allò li va permetre poder estar tranquil amb ell mateix, poder estar content amb el que sentia i poder estar tranquil també amb la societat que l'envoltava. Malgrat tots els inconvenients que van haver de fer aquesta família, l'Helena, quan va al metge, en els llistats a la consulta, encara el criden com l'Adrián. Aquest és un dels casos que podem explicar avui, però que n'hi ha moltíssims arreu de Catalunya i que passen en l'actualitat. Tenim un problema per resoldre i aquest passa per fer un canvi de nom en el registre civil. Els pares de l'Helena han denunciat la falta de coneixement de les institucions, sobretot el registre civil, que no saben com tramitar aquest tipus de situacions. Per això nosaltres presentàvem la primera esmena que feia referència precisament en aquest sentit. Totes les resolucions, ja ho ha dit també la Violant de Junts pel Sí, totes les darreres resolucions de canvi de nom i de canvi de gènere dels menors és un tema que actualment són molt arbitraris i no existeix un criteri comú a la judicatura. Per tant, seria necessari un canvi legal que regulés tots aquests casos. Acceptaríem per bones les esmenes que Junts pel Sí ens han aprovat, malgrat pensem que l'esmena 2 podia també haver estat acceptada, però amb tot donarem un vot positiu a la proposta de resolució. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies. Té la paraula